El Consell Comarcal de la Garrotxa és, des de fa 3 anys, la connexió entre els joves de la Garrotxa i Europa. A través del punt d'informació Eurodesk, instal·lat al Consell Comarcal, s'informa sobre programes i iniciatives europees a joves i també a professionals que treballen en l'àmbit de la joventut. A través del punt Eurodesk a la Garrotxa, que a més és l'únic al territori gironí, es facilita als interessats informació obtinguda directament de la Comissió Europea i es recopila tota mena de propostes que poden ser atractives per a la formació, la realització de pràctiques, voluntariat o l'oportunitat de feina. El passat mes de novembre, el Consell Comarcal de la Garrotxa, amb la col·laboració de l'entitat Núria Social i Resilience Earth, va organitzar a Olot una jornada per explicar diverses iniciatives europees per a joves i professionals. Entre les activitats a les que els joves poden accedir a través del programa Erasmus Plus, destaquen tres: l'intercanvi de joves, el servei de voluntariat europeu i els training courses. L'intercanvi de joves és un programa financiat per la Comissió Europea que té com a objectiu desenvolupar competències i habilitats a través de l'educació no formal, descobrir noves cultures, estils de vida i compartir experiències amb joves d'altres països. Els intercanvis de joves són programes que estan finançats a través d'Erasmus Plus per la Comissió Europea i són projectes que es fan amb joves de diferents països, com a mínim han de ser dos. Depenent del tipus de projecte, del tipus d'intercanvi, les edats també i els requisits d'accés varien. En general són joves de 13 a 30 anys. En el cas d'aquí a la Garrotxa, aquest estiu estem previst fer-ne dos d'intercanvis. Un seria amb joves de França i aquest és per joves de 14 a 18 anys. I una altra seria una setmana que anem a Finlàndia amb joves de Polònia, Bèlgica, Finlàndia i d'aquí a la Garrotxa. En aquest cas el projecte va sobre participació i per tant han de ser joves de 16 a 25 i que estiguin dins d'algun procés participatiu o participin en els seus municipis. En el nostre cas sempre donem prioritat als joves que formen part de la taula jove comarcal i així també és com una mica un premi, no?, a tot el treball que fan durant l'any. Una altra acció europea dins del programa Erasmus Plus són els training courses, els que poden accedir els majors de 18 anys. Aquest programa vol oferir una formació conjunta en un àmbit concret i amb joves de diferents països, alhora que es desenvolupen competències personals i professionals. A més de joves, aquests cursos també poden accedir professionals del món docent i relacionats amb l'àmbit de la joventut, per millorar els seus coneixements i estar en contacte amb altres cultures. En aquest cas, les despeses que es cobreixen són les derivades del viatge, fins a cert límit, l'allotjament i la manutenció. La durada del curs pot anar des de 2 dies fins a 2 mesos, depenent del projecte. I per últim, un dels programes que des de la Garrotxa també s'està treballant i en el qual ja han participat diversos joves garrotxins és el Servei de Voluntariat Europeu, que aquest any compleix el 20è aniversari i, per celebrar-ho, s'ha fet un documental explicant el programa d'un jove de la Garrotxa que ha estat un any a Àustria. Es tracta de que els joves d'entre 17 i 30 anys facin una estada de voluntariat a un altre país europeu i contribueixin al treball de diferents entitats convivint amb joves de diferents nacionalitats i rebent cursos de llengua del país de destí. El cas del Servei de Voluntariat Europeu, tot i que és un programa finançat per la Comissió Europea també i que és per joves de 17 a 30 anys, sí que el perfil majoritari de la gent que estem enviant són joves que han acabat els seus estudis i que, per lo que sigui, les condicions actuals aquí no troben feina i és una manera de tenir una experiència. Nosaltres aconsellem que facin una estada de 6 mesos o un any, ja que és un programa que només pots fer un cop a la vida. Llavors sempre aconsellem aprofitar al màxim i que facin un any. Llavors és una estada fora que se'ls cobreix les despeses de allotjament, viatge, conviuen amb joves de diferents nacionalitats, amb la qual cosa també practiquen l'idioma, i a part també els hi paguen el curs d'idioma. I també tenen cada setmana, els hi donen un pocket money, que és uns diners per a les seves despeses pròpies. Aquest, com que se't financia tot, només es pot fer un cop a la vida, i sí que és un projecte que t'obre moltes portes a nivell laboral després, perquè vol dir que tornes aquí i podem dir que has estat un any treballant en alguna entitat, no? Aquests són alguns dels programes de mobilitat europea dels que podreu trobar informació al punt d'informació Eurodesk del Consell Comarcal de la Garrotxa, que aposta perquè els joves garrotxins aprofitin al màxim les possibilitats que la Comissió Europea posa al seu abast. Per nosaltres és molt important que els nostres joves tinguin informació sobre els recursos europeus, perquè pensem que el nostre futur també és el futur dels joves. Llavors creiem que Europa els hi pot aportar amb ells tant creixement com personal com professional, per tant és un valor afegit tenir joves preparats dins el nostre territori. Si voleu ampliar informació sobre programes europeus podeu entrar al web www.garrotxajove.cat i accedir a l'apartat d'Eurodesk o visitar el punt d'informació Eurodesk al Consell Comarcal de la Garrotxa.